volia preguntar sobre la visita a la presó de Batràs, perquè em sembla que ha sigut la primera visita que fa, no? En un centre penitenciari. I, a més, que em sembla que té algunes... Això voldrà dir que la presó de Batràs no desapareixerà immediatament, o com s'ho farà, això? Bé, ja saben vostès que hi ha un calendari, per tal de fer el tancament de Trinitat i la presó de dones de Barcelona. Estem analitzant i, per tant... El 155, això no ho ha afectat? Tot afecta. El 155 ha afectat a moltes coses, malgrat hi ha qui hagi dit que s'ha funcionat més bé, que no és cert. El 155 afecta moltíssimes coses de les polítiques que estaven calendaritzades i, per tant, estaven previstes. Hem de veure quin és el grau d'afectació i, per tant, saber si podem complir els calendaris que ens havíem marcat. Jo, com a consellera, i, per tant, la gent de la conselleria, que hi ha treballat moltíssim, estem treballant per fer possible aquest calendari. Però jo volia parlar de... Si se'm permet. I tant, sí, sí. Anem molt justos a temps, però ja... Bueno, ja, però és que és un projecte... Endavant. Jo volia visitar... La meva primera visita volia que fos un centre penitenciari. Jo he visitat les presons com a advocada i volia que fos una presó de dones. Perquè el cert és que les dones privades de llibertat representen un 7% del total dels presos, dels quasi 8.000 i escaig presos, persones privades de llibertat. I també tenen com a nota característica també les situacions de desigualtat que tenim les dones en condicions de vida normal, les que estem en llibertat. Doncs 6 de cada 10 dones... tenen una situació o han viscut una situació de maltractament per violència masclista. La seva situació de precarietat econòmica són molt més vulnerables que els homes. I, per tant, també tenen afegit que moltes d'elles són mares i tenen els seus nadons i els nens fins als 3 anys, nens i nenes, en el centre penitenciari. I, per tant, l'experiència i el programa que... avui presentàvem, és el fruit i la suma de diferents experiències en els diferents centres penitenciaris que tracten a dones privades de llibertat. I, per tant, es tracta d'empoderar-les, d'autoestima, del tractament per unes millors relacions afectives i que no tornin a caure en situacions de submissió i, per tant, de maltractament, i també a una millora de la seva salut sexual i reproductiva. I això passa per molts aspectes. Passa per donar-los eines per quan surtin amb llibertat puguin tenir un ofici que es puguin guanyar la vida, i passa també per el tractament psicològic, el tractament d'empoderament, gestionar les emocions, i, per tant, és un projecte... Fem una cosa, consellera. És un projecte molt interessant. No, no, no. I, a més, a mi m'ha colpit molt algunes situacions concretes, perquè veure una nena de 3 setmanes, la Madonna, la seva mare, una noia joveníssima... Es queden amb les seves mares a dintre les presons, no? Sí, però després tenen un temps en la guarderia del centre penitenciari, però després van a una escola bressol que està... Fora del centre. I això... Jo li proposo una cosa, consellera, com que això ho acaben de posar en marxa, fem-ho d'aquí una cosa. És el mes d'abril. D'aquí 6 mesos ens tornem a veure, d'aquí uns mesos, quan vostè li vagi bé per agenda, i fem una mica de balanç de com ha funcionat, de si han funcionat o no, i tindrem més coses de parlar de la conselleria. Li sembla bé? Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera, per acompanyar-nos avui.